La divulgació científica tenia una cita amb Viladecans. La iniciativa Ciència en Acció, impulsada pel Consell Superior d'Investigacions Científiques, el CSIC, ha reunit aquest dissabte al Cúbic recerques científiques vingudes de tota Espanya i Llatinoamèrica. Vamos a mojarnos bien las manos para tenerlas húmedas y coger un poco de la espuma hecha con la laca. Como esta espuma es inflamable, vamos a poder prenderla fácilmente. Cuando la prendamos, lo que va a ocurrir es que el agua se va a evaporar muy rápidamente y como es muy mal conductor del calor, nos va a proteger la piel de quemaduras. Tenim aquí instituts, investigadors de tot l'estat que estan venint a ensenyar els seus experiments. És, per tant, una activitat familiar, perquè pot vindre pares, nens a veure les activitats, i per l'altra també de divulgació de la ciència i del treball que fan els centres. Per nosaltres és molt important. Nosaltres volem fer de la divulgació de la ciència un element important a la ciutat. La propera Biblioteca Central de Viladecans la volem fer que s'especialitzi en ciència i en innovació educativa. Els experiments i projectes de Ciència en Acció permeten també estudiants universitaris fer els seus primers passos en el món laboral. Saber com funciona un dron i quines possibilitats tenim per fer amb un dron. A partir d'aquí hem fet tallers una mica més encarats cap a sensors dintre del dron i controlar el dron. I el que estem fent avui és una demostració de com podem controlar un dron des d'ordinadors o des de tauletes. El nostre projecte consisteix en fer una moto 3, una moto de 2,5, 4 temps, i l'hem de dissenyar i l'hem de fabricar nosaltres per poder competir a Motorland, una competició que es diu MotoStudent, i ve gent de tot el món per competir. Entre els projectes hi participava també un prototip desenvolupat a l'Espai Agròpolis de Viladecans. Consisteix en desenvolupar tecnologia per aplicar els productes fitosanitaris d'una manera més eficient. Això què vol dir? Que per igualtat de quantitat de vegetació, mirar de trobar la forma en què el producte sigui ajustat en aquesta vegetació. Ho aconseguim utilitzant uns sensors que mesuren la vegetació a temps real, contínuament, i uns dispositius, unes electrovàlvules, uns actuadors, que el que fan és modificar la quantitat d'aigua constantment adaptada a aquesta vegetació. Els experiments i explicacions recollits per Ciència en Acció aquest dissabte a Viladecans han permès, sens dubte, posar llum a misteris i mostrar com la tecnologia pot millorar el nostre entorn.